el David amb la bossa de les colletes, la Paula ensenyarem la bossa, el Jaume. Hola, Neto. Tot s'ha de dir que això, La bossa per dintre, amb els números, tot per dintre. Sense, aquí li tocarà... Va, no hem dit que el tocarem en directe a la persona que li toqui. El tocarem en directe a la persona que li toqui i si esteu a casa, bueno, a casa o el telèfon que ens hagueu donat, o el mòbil, podem parlar en directe amb la persona que sigui. Si no localitzem aquesta persona, la persona li haurà tocat igual al Pilar, és a dir, que no la localitzarem en directe, però fora d'antena doncs... Contactarem per quedar d'acord. Molt bé, doncs, Paula, què, com ho veus? Mira cap allà. Fica la mà a la bossa, remena tot el que vulguis, de dalt, de baix, del mig, que està tot aquí remenat. And the winner is... Quants hem venut? Quantes butlletes tenim? Gairebé 500. Molt bé, 500 persones, sortirà una persona, li tocarà un Pilar. Un afortunat. Un afortunat, que ara mateix tenim. Què fem, diem el nom o esperem a trucar-la? Perquè igual està escoltant la ràdio pendent i posem una mica d'emoció o què? Va, posem una mica d'emoció. Però digueu-me el nom a mi que sí he dit. Molt bé, perfecte. Doncs si li posem el telèfon aquí al vidre al Josep, ara mentrestant... Perdoneu, mentrestant el Josep truca a aquesta persona a veure si la trobem o no. Cinquena edició del Pilar de la Fira? Cinquena. Cinquena, sí, perdona, que ara Cinquena edició, cinquena o sisena ja. Cinquena. Cinquena edició, sí. Hi ha una mica de desbarajuste aquí. És el directe. El Jaume no ha deixat anar la càmera encara, Estic fent un primer pla del Ramon. Mira, veiem allà el Josep que està trucant. Entenc que el cognom comença... Amb Emma, no? Amb Emma o amb ella? És Eva Mac. Ara, ja ho has dit. Ai, no. No ho ha sentit ningú. No patiu, no ho ha sentit ningú. Sorry. Hola, Eva? Hola, què ets la Eva, sí? Eva Mac o Eva Llach? Eva Mac. Va, perfecte. És que et truquem d'aquí la ràdio, de Ràdio Molins de Rei. A tu et sona que avui tenies... Que sí. T'ha tocat el Pilar de la Fira, que sortejava els matossers. És companya de feina que va. Sí, perfecte. Per cert, la butlleta número 13, Eva, La número 13, ostres, és veritat. La butlleta número 13. On vas comprar la butlleta, Eva? Molt bé, mira, el tenim aquí amb la càmera. Hola, Eva. Què tal? Veus com el 13 et donava sort?